Què significa estar perdut? No tenir un mapa, clar. No saber si hi ha un destí. Aquesta performance neix de la incertesa. Com es plantegen les joventuts els feminismes en el context actual? Com entrellacen els seus desitjos, les seves emocions i les seves experiències amb l'art? Quins camins creatius podem imaginar per al futur? Lligams és un procés creatiu dirigit per Frank Troboc i desenvolupat per l'alumnat del Batxillerat Artístic de l'Institut Vallès, on es busca descobrir les possibles orientacions o línies de vida de les joventuts implicades en les arts contemporànies. On estem? Com trobem el camí? Quan ens sentim segurs? I si estar perdudes fos l'inici d'alguna cosa nova? Perdre's no és només desorientar-se. És un procés de transformació. I desorientar-se no és fracassar. És obrir nous camins. En el feminisme, en la diversitat, en la vida. Per imaginar futurs diferents, primer hem d'atrevir-nos a perdre'ns.